Jumpscat! Molt bones a tots i a totes! Ens veiem en un nou vídeo de Stumble Guys. No sé si ho he pronunciat bé, però a veure, ens trobem aquí al doctor Malèfic amb les ulleres grogues. Primer de tot el que farem és anem a veure el nostre premi gratuït del dia i a veure que ens tocarà la nostra ruleta. A veure, ruleta, gira, la ruleta que ens tocarà. Ens tocarà la ruleta, gira. I 15 gemmes! Uau, molt bé! Ja tenim 15 gemmes! Ok. Cap aquí. Què us sembla si al nostre doctor malèfic li canviem el color de la cara? A veure, avui li posarem de color verd. El nostre malèfic és verd. I a veure, anem a fer una partida. Porto poc jugant, aleshores no sóc gaire bo aquí jugant. A veure què ens toca. I a veure, es tocarà... Molt bé, Cannon Clean, el circuit dels canons. I vinga, endavant, malèfic. A veure si podem aconseguir-ho. I salt, molt bé. Va, vinga, va, estan tots aquí corrents. Ui, aquest canó. Va, obre't, porta. Que s'emporta, obre't. Porta, corre, que ens agafa el martell. Ui, molt bé, molt bona, passada, molt bona. I ara, següent circuit de bola. Ui, bon salt. No, que ens agafa la bola, que l'agafa. Ui, quasi la bola. I bon salt. I va, corre. I classificat. Bé, classificat. Som uns cracs, nens. Classificats per la següent ronda. I a veure quin circuit ens tocarà ara. A veure. Oh, els làsers. Caca de la vaca. Aquest és molt dolent. A veure si supero primer làser. I... salta, Martí. Molt bé. Doctor Malèfic, has fet un bon salt. Però tothom l'ha saltat i salta. Oh, t'ha quedat res que arribar aquí. Àtia. M'he quedat sucarrimat. Passa res, ronda terminada. Va. Reclamem la nostra recompensa. Res, continuem amb una altra partida i a veure si en aquest cas aquest circuit el superem millor. A veure què ens tocarà. Les pinces. Va, vinga, va. Ara aquí hem d'agafar i que anem tots junts. Vinga, va, corre. No, sortir volant cap a terra, no pot ser, sortir volant. Vinga, va, que aquí no passarem. Molt bé, primera pinça superada, corre. Molt bé, primera, segona pinça, va. Molt bé. Bon salt. Molt bé. Ara sí arribarem al final, a veure, arribaré. Acaba de girar. Batiat a terra. Ui, batiat a terra. Corre. Hòstia, com vola. No, que està a punt de girar. Va, corre, salt. No, Martí, no. Martí m'ha tirat a fora. Mira que havia passat el nivell. Corre. Oh! Aquest és molt complicat, aquest jumpscat. Aquest és molt difícil. Corre. Però a veure, no sé. Salta. Oh, eliminar, ja arriba tothom. Bé, provem una altra partida. Reclamem la recompensa. I juguem una altra partida. A veure si aquesta vegada ens toca una de més fàcil. Bé. El del camí. A veure que hem de trobar el camí de veritat en aquest costell. A trobar el camí verd.
Vinga, va, salta. Molt bé, corre, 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 recta, recta. Ui, molt bé. Aquí tothom apretant i tothom mà en pes. Déu-n'hi-do, que són. Rebenta la gent, mà en pes. Molt bé, corre, corre, corre. Ostres, ja està, ja. Quin salt doble, però res. Va, vinga, home, ja arribarà tothom i aquí estaré eliminat. Acaba de saltar al cel. Com s'ho he dit, sóc un veritable noob. No pot ser. Era que era fàcil aquell circuit. A veure, els rodets de pintura. A veure si aquests sí que el podem superar. Ja dic, porto poc temps jugant i encara no domino gaire. Vinga, va. No, aquí, corre. Molt bé, primera passada. No. Oh, passada, frenada, s'ha passat de frenada. No passis de frenada. I ara continues molt bé. I ara aquí. No et passis de frenada. Molt bé, següent passat. I aquí ven els rodets difícils. Quina patacada, m'acaba de carregar el rodet. Però... Oh, mira que aquesta era fàcil, estava passada. I vinga, continua. Ah, que gota la pintura. No, home. Nois, aquest dels troncs, aquest sí que és més fàcil. Va, i endavant, aquest sí que els passarem. Vinga, va. Molt bé. Aquest sí que és fàcil de passar. I aquell ja serà l'últim circuit. Aquell ja serà l'últim. Vinga, va. Va, nois. Va. Que passarem. Corre. Salta. Oh, a l'aigua. Ara posem l'orientació. Vinga, va. Que què passarem? Vinga, cap aquí. Molt bé. I ara aquí. Molt bé, salt, bon salt. I aquí un altre salt. Ostres, ja n'arriba tothom. No passa res, Xamscat, ens veiem en un altre proper vídeo i a veure si ens podem entrenar millor i superar més nivells. Si us hagi agradat aquest vídeo, un bon like i subscriu-vos al meu canal. Fins ara, Xamscat, adeu!